Pero, mira, con parlar... Yo me pongo en la Mira cap allà, i ara quan t'entràs... Ah oui, ils sont vraiment très grands. Són els gegants. Et il y en a beaucoup. Ah oui, il y en a
c'est vrai que ça change là. Hein. Són unes figures espectaculars, oi? Vous êtes des gens extrêmes, petits et grands. Et alors, eux, ils s'appellent comme Gegants. Ah, ça, c'est les géants. Très bien. Alors, allons-y avec les géants.
Fantastique. Très bien. Pirina, joue comme Per tenir-lo ben cuidado cada qual al seu ramat, per tenir-lo ben tancat sense cap anar ni amparo, molt alegre de contar-vos ja que a Grenoble hem arribat i que tant voleu gosar de Sant Bartomeu Gloriós. D'aquest ball se'n diu pastors, tinguem bon dia per anar-hi i també per a gosar-hi de gloriós Sant Bartomeu, que de Sitges n'és patró. Jo sóc el primer pastor i he baixat de la muntanya, he deixat el meu ramat, l'he deixat abandonat per anar a buscar recapte per a jo i el rabadà. El rabadà és molt intel·ligent, per menjar no té peresa, per omplir el saronet i la carbasseta plena. Jo també soc molt gustós per veure aquesta diada i amb aquesta contrabala tan solidari com sou vos. Vos que sou tan ben pensats, vos que sou tan envejat, gloriós Sant Bartomeu, que de Sitges és patró. Jo sóc el tercer pastor, com vosaltres ja sabeu. Us vinc a donar els bons dies, gloriós Sant Bartomeu. Us vinc a donar els bons dies perquè sóc un pastoret per celebrar la festa del nostre Sant Patronet. Encara que aquell deutat tingui 8 com jo, celebrem la funció de tot món apoderat, companys meus que s'ho tindrà tal i el major en Déu, i vosaltres veniu i us prometo un bon dinar, i després de menjar i beure la perdiu farem petar. Jo sóc el cinquè pastor i he deixat el meu ramat, he deixat encarregat perquè pugi de millor. Celebrem la funció perquè Déu ens l'ha donat i encara que ens sentit que la nostal me n'aniré del ventre per entreure i de calma per un part.
Jo sóc el sisè pastor home de gran alegria. En aquest monstre sempre he estat, si és que hi sigui, sepultada l'alegria del meu cor per totes parts i bandes, perquè hi sigui tot el món. En el so dels tamborinos, flautes i flabions, des d'avui no falten velles nevasses, navegacions. El tamborino ofereix bon so. Si avui voleu venir a assistir a la processó, honrareu la sepultura con un home que sóc jo. Els saners on mesura l'almenys petits companys, no en tinc més que de 12 anys per ballar amb molta sal. Si tots no ho voleu ballar, aleshores la veiem bé, que n'hi ha gent aquí al carrer que ens contempla sense per omplir les carbassetes i sarrons amb ve de Déu. Balleu els gens de les pletes, més canviós amb el comeu. Jo sóc el rave de la Pallabó, no haig de quedar. També vull fer també camarament, no hi quedaré. Tots els pastors que aquí hi ha, aviam m'ho apuntaré. Començant pel primer, el majoral. És un home de bondat, deixem-lo a part. El primer pastor és un home com sóc jo. El segon pastoret tremora quan fa fred. El tercer pastor direu si és valent, com veu un llepodet d'espanta un mosquit. El quart pastor té veu de cantador. El cinquè pastor, mentre tingui per mi no s'espanta. El sisè pastor és un tonant que ens havia tingut sort i ara que és mort vol que l'enterrin amb música. El setè pastor queda per llavor. Senyors, aviat pastors i dictat i publicat. I la meva me l'he deixat. Demano perdó i quedo esnoiat. Alça't, estàs perdonat.
Doncs encara tinc més coses per mostrar-te, perquè els nostres dies de festa tenim les nostres bèsties sagrades a la plaça per ballar amb tots nosaltres. Vols veure-ho? Et bien sûr, les jours de fête, les Catalans, ils sortent aussi leurs animaux sacrés pour danser dans la rue. Et alors, on va le voir tout de suite, tout en disant au revoir als Castellers. Merci les Castellers, au revoir. Adéu-siau. Després més tard podrem veure el seu espectacle dels Castellers. Bien sûr, plus tard, on pourra voir toute une exhibition de Castellers qui va durer plus longtemps et vous en verrez d'autres encore plus compliquées. Alors, si vous aimez le risque, rendez-vous ici tout à l'heure. On va voir maintenant donc les animaux sacrés de la Catalogne. Estem de festa i a la plaça surt el nostre bestiari. Apparemment, il s'agit d'une aigle et d'un lion. Vous avez un peu de tout. Bravo, merci. Merci l'aigle. Merci, je vous salue. Merci le dragon, le lion, je vous salue. Et le sanglier aussi. Merci à vous tous.